Has sentit alguna volta el concepte slidecast? Doncs és senzillament això, una presentació amb àudio, és a dir, un diaporama i l'enregistrament que l'explica. El diaporama és la presentació de diapositives i per tal de crear-lo hem de seguir una sèrie de passos. En primer lloc, cal que pensem en el contingut. Què és el que volem comunicar? Doncs, en primer lloc, establim la idea principal. És necessari centrar el tema sobre el qual parlarem per tal que al final de la nostra presentació aquest hagi quedat clar. A continuació, realitzem una pluja d'idees, en la qual aportarem conceptes que estiguen relacionats amb aquesta idea principal. Seguidament, aquests conceptes els organitzem en un mapa, els donem rangs i els relacionem entre si. Finalment, revisem el nostre mapa conceptual i comprovem que s'adequa al temps que tenim per fer la nostra presentació. Al final, haurem acabat amb un mapa conceptual que podem elaborar amb diverses eines digitals que serà la base per a la creació del nostre slidecast. Seguidament, pensem en el disseny. Com ho vull mostrar? Doncs hem de triar les imatges que volem utilitzar i hem d'elaborar un esborrany visual que juntament amb les imatges ens permeta crear un storyboard o guió gràfic. Finalment, quant a l'elaboració, com serà el producte final, hem de triar amb quina ferramenta volem elaborar les nostres diapositives i dins aquesta haurem de realitzar la composició dels elements, el text, les imatges. També hem de seleccionar quines fonts utilitzarem, amb quins colors i el tamany que farem servir. I cal que tinguem en compte que el disseny ha de ser simple i impactant. El producte final serà el nostre diaporama. Però, que encara ens falta l'àudio. Hem d'enregistrar la nostra veu explicant les diapositives. Quant al contingut, què és el que explicaré? Doncs cal que elaborem un guió en què especifiquem tot allò que explicarem durant les diapositives. I com faré la gravació? L'elaboració d'aquesta la podem fer amb diversos programes, però el que cal és que ens enregistrem de forma clara. I això és tot, ja podríem tindre el nostre slidecast fet.